Des de l'any 2006, el diari El 9-9 va estrenar el Premi El Vallèsà de l'Any. Aquest premi és el reconeixement de la trajectòria durant l'any de persones vinculades amb el Vallès a través d'associacions culturals, esports, d'empreses i d'altres. A la gala de Cardedeu, els que arribaven com a finalistes triats pels lectors van ser Amadeu Barbany, expresident de Gran Centre de Granollers, Toni Cornelles, organitzador de la Mitja Marató de Granollers, Ramon Daví, president d'Amics del Xiprer de Granollers, Carme Grau, coordinadora d'Onco Vallès, i Mercè Llaurador, presidenta de l'Alpinet de Santa Eulàlia de Ronçana. Després de conèixer els 11 candidats triats pel jurat i els 5 finalistes triats pels lectors, i abans de conèixer el guanyador del premi, els va fer un petit homenatge a Santi Santa Maria, cuiner vallesà que ens va deixar l'any passat i que amb la seva trajectòria va ajudar a projectar la cuina catalana arreu del món. Després de l'homenatge i de sentir una mica de música amb el grup Guillem Remisa i el teu pare, la pantalla ens va donar la imatge de la guanyadora del guardó. La granollerina Carme Grau, coordinadora d'Onco Vallès, va ser la guanyadora del premi. Carme Grau va començar la seva tasca d'ajuda als malalts i als familiars de malalts de càncer fa 10 anys quan va deixar la seva tasca d'infermeria i va formar l'associació Onco Vallès. En acabar l'acte, la guanyadora del premi va dirigir unes paraules al públic, així com també ho van fer l'alcaldessa de Cardedeu, Calamanda Vila, i Miquel Codina, president de Premsa d'Osona, empresa editora del 9-9.